Arribes aquí al Sant Andreu quan estava la situació molt difícil i què t'hi trobes? Bé, ens vam trobar... Nosaltres sabíem de la situació que vivia no només l'equip esportivament, sinó el club en general, perquè tots sabíem que el Sant Andreu en les últimes temporades havia sigut un equip tant l'època de Nacho González com amb la de Piti, amb els èxits de la Copa Federació, d'entrar a Copa del Rei, que s'havien fet bones temporades i que aquesta temporada, amb un canvi de projecte, amb un entrenador nou, que esportivament la cosa no estava funcionant tan bé. Llavors, quan vam arribar, ens vam trobar un equip tocat anímicament, perquè era lògic, perquè la dinàmica no era gens bona, més enllà que a nivell de classificació no estava en els Jocs de París, sí que és veritat que la dinàmica no era bona. I ens vam trobar un equip que necessitava potser una injecció de moral que va costar d'imprimir-li, principalment perquè pel futbolista és complicat, el fet de veure que un entrenador és destituït, més enllà de si estan més o menys d'acord amb les decisions que pugui prendre, més o menys d'acord amb l'estil de joc que hi ha. Al final jo crec que és un petit fracàs pel futbolista el fet que destitueixi un entrenador, perquè al final vol dir que els resultats que estan aconseguint no són bons i que hi ha d'haver-hi un canvi. Llavors va ser una situació delicada perquè bé, el vestuari havia de remar una direcció, ens vam trobar un moment d'impàs en el que no era fàcil el fet que nosaltres no érem entrenadors amb una gran experiència a aquest nivell i ens havíem de guanyar la confiança en un vestidor de manera ràpida perquè al final teníem partit setmana rere setmana i s'havia de puntuar. Tocava marcar perfil, és a dir, tocava prendre decisions dures perquè la plantilla s'enxufés, perquè vam veure 2 o 3 jugadors que deixaven de comptar i coses d'aquestes. En qualsevol situació que no és bona s'han de prendre decisions i per tant al final com a entrenador li paguen per prendre aquest tipus de decisions. Al final en certes, si els resultats t'acompanyen, segurament creiem tots que les decisions són les encertades. Nosaltres vam fer el que creiem que era millor per l'equip, el que creiem que era millor per treure la situació de la que era, més enllà que unes vegades comptéssim amb uns jugadors o comptéssim amb unes altres. Jo penso que quan vam arribar vam intentar aquesta injecció de moral que sempre normalment aquest efecte que acostuma a tindre el fet d'entrar un nou entrenador, la veritat és que nosaltres no el vam tindre, perquè les 2 primeres jornades van ser 2 derrotes contra el Llevant i contra l'Elx i amb una imatge, potser la primera part del dia a Llevant, però en global una imatge no massa bona. Penso que a partir del dia de Villarreal, tot i aconseguir la victòria, crec que és el primer partit on realment nosaltres comencem a competir, és el camp d'Huracan, és quan realment creiem que l'equip comença a estar en condicions pel que nosaltres enteníem de competir plenament, i a partir d'aquí hi ha un impàs que crec que és sempre en línia ascendent, però hi ha un impàs que és el partit de Constància. Vam tindre una mala experiència al camp del Prat, vam entendre que era un accident, però després al partit al camp del Constància vam veure que no era un accident al rendiment fora de casa de l'equip. A partir d'aquí jo penso que si analitzem globalment des del partit del Llevant, jornada 26, fins a l'última jornada, camp del València, jornada 38, crec que el rendiment de l'equip ha sigut ascendent. Vas arribar sent un home de Campos, o com a mínim un fitxatge de Campos, i Campos plega molt ràpidament després que tu arribis. Això et va transversar? Vas pensar on m'he ficat o què vas pensar? No, sí que és cert que va ser el Joan Carles el que ens va trucar directament i ell com a responsable o vicepresident de l'àrea esportiva també enteníem que era aquesta la figura que ens havia de posar en contacte, diguéssim, en el club i el que ens havia d'introduir. Per tant, el fet que ell plegués o no plegués, nosaltres portàvem molt poc temps en el club, tampoc entrem a valorar massa les situacions que hi ha dins de la Junta perquè entenc que són coses que són per ells i no a nosaltres. Nosaltres ens dediquem, al final som entrenadors, ens dediquem a entrenar i bé, doncs sí que ens va sorprendre i ens hagués agradat que hagués continuat, però a nosaltres de cara al treball diari no ens va afectar tampoc massa. Sempre ets explicat a roda de premsa que tu creies que la salvació arribaria abans de l'últim partit. Tu creies? Era el desig? O com funcionava el tema? Com a mínim ho desitjàvem o era l'objectiu. No sé si ho creiem, al final evidentment treballes amb aquesta idea, no? Però és que enteníem que era molt difícil salvar la categoria, com a mínim de manera directa, si no anàvem salvats a camp del València, perquè sabíem el que implica jugar contra un filial, que hi havia la possibilitat que el València demanés jugar a un estadi com a Mestalla, que futbolísticament ell els afavoria, que no era fàcil gestionar emocionalment el fet d'haver-te de jugar tota la temporada, amb una temporada com la que havia sigut pel Sant Andreu, amb una Copa del Rei de pel mig, amb un canvi d'entrenador, no era fàcil haver-te de jugar tota la temporada en 90 minuts, per tant l'objectiu el teníem clar. Hem sabut que les negociacions per seguir
han estat com a mínim dures, perquè en l'última roda de premsa, que tothom dona per fet que tu ho seguiries, ens vas fer agafar una mica de por al cos. Ara que continues, com valores tot aquest trànsit? No, el trànsit, és a dir, nosaltres ho hem dit el primer dia, estàvem molt contents d'arribar aquí i sempre hem dit que és un orgull poder defensar l'escut del Sant Andreu, no? Però més enllà d'això hi ha una realitat que és que els projectes al final, sobretot en aquesta categoria, normalment estan molt vinculats al pressupost i estan molt vinculats a una sola temporada. És difícil veure projectes en aquestes categories a més d'una temporada vista, no? Llavors volíem reunir-nos amb la directiva perquè nosaltres quan vam arribar com, no diria com una solució d'emergència, perquè si no, no haguéssim firmat aquest contracte o el club ens hagués proposat aquest contracte d'una temporada i mitja. Però sí que les condicions per acabar la temporada eren unes, amb un clar objectiu, que era salvar la situació, i a partir d'aquí volíem seure una directiva per plantejar-nos quins eren els reptes de cara a la pròxima temporada, no? Les negociacions simplement han estat d'adequar una miqueta a la realitat d'aquest club a dia d'avui, amb la grandesa que té aquest club també, no? Doncs ser conscients de que és un club amb una massa social molt important, amb una massa social a més que com és lògic és ambiciós en quant segurament als objectius que té, però que hem de ser conscients que avui per avui el Sant Andreu compta amb un dels pressupostos més baixos de la categoria. Això no vol dir que ens centrarem exclusivament i farem servir-ho com a excusa, perquè des del dia que hem renovat ens oblidarem ja d'això. Intentarem treballar amb el màxim de professionalitat, amb el màxim d'il·lusió, perquè el pressupost no sigui una excusa. Per tant, difícilment em sentireu la temporada vinent dient que hem perdut un partit per un tema de pressupost. Ara bé, hem de ser conscients que l'objectiu a priori és salvar la categoria. Com planificaràs aquesta temporada, aquesta plantilla? Tens idees, tants defenses, tants migcampistes, tants delanters, tens ja un croquis mental de com serà l'equip? Sí, evidentment ens hem reunit amb el nostre equip i hem treballat una miqueta amb el model de joc, amb el sistema que voldrem treballar, segurament treballant amb 2 sistemes sempre ho fem, però bé, nosaltres estem treballant amb 22 jugadors, 2 jugadors per posicions perquè hi hagi una competència interna important i a partir d'aquí ens hem d'ajustar una miqueta, primer de tot a veure qui finalment són els jugadors que renoven, ja ho vam anunciar. Hi havia unes baixes per raons esportives que bé, ja teníem molt clares des del principi i després hi ha una sèrie de renovacions que estem duent a terme que esperem que totes acabin amb èxit, però també cap la possibilitat que els jugadors al final hi ha jugadors que han fet un bon tram final de temporada o que en termes generals han fet una bona temporada i que pot ser que tinguin ofertes d'altres equips i que nosaltres malauradament no puguem competir amb aquestes ofertes. Què et sembla la idea del càsting de jugadors? Sabem que a nivell de club, econòmic i de promoció està molt bé, però a nivell d'entrenador és factible que fitxem algun d'aquests jugadors o...? No ho sé, és difícil. Sí que és veritat que és una iniciativa per part del club, entenc que el departament de màrqueting està movent i està buscant aquest tipus d'iniciatives tant de cara a aconseguir que es parli de Sant Andreu com també perquè creiem que són positives des de la parcel·la esportiva. Jo crec que no és fàcil, que surti un jugador, però tot el que sigui una possibilitat de que aparegui un jugador que potser nosaltres a nivell de mercat no teníem dominat o que hi hagi algun jugador que ens demostri que realment té el nivell i que a priori no pensàvem que el pogués tindre per competir a segona B que tenim nosaltres, benvingut sigui, no? Crec que són un tipus d'iniciatives que ben gestionades poden ser molt positives tant en la vessant esportiva com en la vessant més de club. Sabem que en aquest càsting seran jugadors per la primera plantilla i pel juvenil. Creus que possiblement seran més per juvenil que per la primera plantilla o el que vingui vindrà, ja veurem? M'imagino que per perfil entenc que segurament vindrà gent amb més jove o menys experiència com a mínim en aquestes categories. Normalment al final el jugador que porti 8, 10, 6 temporades competint a segona B normalment tenen representants, normalment el coneix més gent i té més mercat. Entenc que això és per un jugador potser una miqueta més desconegut, que vingui de categories inferiors o que vingui inclús de fora de Catalunya i que vulgui fer aquesta aposta. Ja dic, al final nosaltres no ens fixarem al DNI, no ens fixarem en res, més que no sigui el nivell. I en aquest aspecte, si hi ha algun jugador que realment demostra que tingui el nivell, repeteixo, crec que seria una sorpresa, però benvingut sigui. Quan vas arribar vam parlar amb tu a roda de premsa i ens vas dir que les tàctiques que utilitzaries per acabar temporada no vindrien a ser el teu estil de futbol. Quin planteig d'equip tens? En quin esquema jugarem o què farem? Bé, a nivell de sistema, jo crec que potser que veiem alguna novetat important respecte al que hem vist aquest any, però sobretot a mi m'agrada parlar més de model de joc o de la filosofia una miqueta de l'equip, més que del sistema.
En aquest aspecte, nosaltres com vam arribar, per una miqueta l'anàlisi de la plantilla que vam fer, vam plantejar un equip que intentés dominar els espais. Alguna vegada a la roda de premsa ens havíeu sentit dir-ho, no? No és el nostre ideal futbolístic, però entenem que al final com a entrenadors hem d'adaptar una miqueta a les característiques, a les condicions de l'equip, a les condicions del camp, a tot el que tinguem, i en aquest aspecte és el que hem intentat fer durant aquest tram final de temporada. L'any que ve jo penso que veurem un equip que potser intenti tindre més la pilota, que jo crec que intentarà ser més vertical, i quan dic vertical no vull dir directe, però sí que intentarà ser més ràpid quan tingui la pilota, en la fase ofensiva, i que després que segurament en comptes de... Jo penso que hi ha dues maneres d'encarar la fase defensiva, que és o tancar espais i juntar línies, o anar a buscar una mica el rival. I en aquest aspecte crec que veurem potser un equip que sobretot no serà molt diferent, que segurament anirà a buscar el rival i intentarà recuperar la pilota el més aviat possible. Perquè entenguem la gent que no sabem tant de futbol. Ens podem imaginar un davanter molt gros rematant-ho tot, ens podem imaginar un lateral ràpid, pot ser... o depèn del mercat i de les possibilitats i de tot. No, nosaltres sí que és veritat que estem intentant buscar un perfil de lateral molt ofensiu. En aquest cas, aquest any els teníem, per exemple, però potser amb unes característiques una mica diferents. Sí que podeu esperar un nou de un o dos nous dins de la plantilla que tinguin capacitat per rematar, amb laterals i jugadors de banda que sàpiguen posar bons centros, i podeu esperar un equip, sobretot, ja dic, que serà ràpid en les jugades d'atac, que intentarà imprimir un ritme de partit alt, que intentarà anar a buscar els partits, no especular, i jo penso que intentarem que la gent que vingui al camp s'ho passi bé. Un cop hem tancat el tema pressupost, i ja no parlarem mai més, quins objectius tenim per la temporada? Clarament, i sent realistes, l'objectiu principal ha de ser sumar 45 punts, 43, 45 punts que t'asseguren la permanència. A partir d'aquí, sent aquest l'objectiu general, jo tampoc hi crec molt quan ho parlo amb els jugadors, crec que l'objectiu ha de ser més setmana a setmana, crec que ha de ser més a curt plaç, i l'objectiu serà intentar ser competitius cada diumenge. Per tant, des d'avui ja, el meu primer objectiu és ser molt competitiu la jornada 1. Intentar guanyar la primera jornada. Després intentarem ser molt competitius a la jornada 2 i així durant tot l'any. On podem arribar dependrà del nivell que demostrem, dependrà de la il·lusió de la gent que vingui, dependrà de la capacitat que nosaltres tinguem d'il·lusionar tothom, tant a la gent de dins de l'equip, entenguem els jugadors, la resta d'entrenadors, com a la gent de fora, tots els aficionats que estiguin amb nosaltres, que ens ajudin, i a partir d'aquí espero que els objectius siguin més alts que els de la permanència, però crec que hem de ser conscients que a priori hem d'intentar assegurar la permanència. Ara ens agradaria parlar una mica de noms propis. Comencem per un fàcil, Morales. Què ens pots dir d'ell? Bueno, què no es pot dir d'ell, no? Jo penso que Morales és una institució aquí, és una institució en el futbol català i és un luxe tindre en l'equip, no? Crec que ell al llarg d'aquesta temporada ha demostrat que està a un nivell altíssim, tant dins de la categoria com a vegades la gent pot pensar que perquè té 37 anys potser no està al seu millor moment. Jo la veritat és que el veig entrenar i crec que el conec de fa molts anys, de la seva etapa a Terrassa, i crec que està pràcticament al seu millor moment de la carrera esportiva. Per tant, això diu molt de la seva professionalitat, del que és dins del vestuari i del que significa per aquest club. Per tant, crec que és un dels actius més importants que té el Sant Andreu ara mateix. Pel que fa al nivell d'edat, ell és més gran que tu. Això, com van els rols? Continues sent l'entrenador i aquí no hi ha... Sí, la veritat és que a vegades la gent m'ho pregunta, també amb altres jugadors, m'ha passat ja tant a Rubí com a Sabadell, a l'etapa que estava segon. La veritat és que un cop entres dins del camp jo crec que tothom sap molt bé quin és el seu rol i es porta amb molta naturalitat. Vull dir que aquest aspecte al final crec que inclús és positiu, el fet que ells puguin veure una figura més propera de cara al treball diari, perquè tots som prou professionals com per saber quina és la seva parcel·la. Moro sabem que està renovat, també sabem que està renovat, o com a mínim té contracte Xavi Jiménez, comptaràs amb ell? Sí, els dos tenen contracte, els dos creiem que són jugadors importants i que més enllà de la seva experiència, que és molta i que ens pot ajudar, entenem també que són jugadors que pel seu rendiment ens ajudaran molt al llarg de la temporada. Un altre que està fent punts per renovar, o com a mínim ho sembla, és Carroza, que ja el coneixies del Rubí i ara te'l vas trobar aquí. Què serà de Carroza? Bé, Carroza, com altres jugadors, estem en fase de negociació de la seva renovació i jo estic convençut que podrem comptar amb ell la temporada vinent. Ens has dit que esteu buscant laterals ofensius. Vol dir que tant Xapi com a Rubén es perdrem? És possible. La veritat és que són baixes importants, perquè són dos jugadors que estaven sent importants, cadascun per les seves raons. En el cas del Xapi ve a ser una raó més personal,
jo suposo que quan ell la vulgui explicar ja l'explicarà, però bé, és una raó, jo penso, a nivell familiar, a nivell de canvi una miqueta en el projecte de vida, i la de Rubén Canelada probablement també és un tema de decisió esportiva. Vull dir, el Rubén és un lateral que porta 4 o 5 anys sumant molts minuts aquí a Sant Andreu, sent titular indiscutible, ha tingut alguna proposta i en aquest aspecte és possible que cap dels dos continuï l'any vinent. L'altre és una sorpresa per tots nosaltres, com a mínim l'any passat no el coneixíem, i de cop i volta es converteix en un dels jugadors més essencials de l'equip, que és Ibon. Fins i tot parlant amb el president deia que Ibon ell el desitja que es quedi, però clar, la decisió és teva. Què sabem d'Ibon? Perquè era un home d'Apache, al final. No ho sé si era un home d'Apache o no, el que sí sé és que jo és un jugador que futbolísticament el coneixia fa molts anys, perquè és un jugador que ha sigut important, que ha jugat inclús a primera divisió, que ha fet molt bones temporades tant a Albacete com a Castelló a segona A, i del qual jo tenia molt bones referències. En aquest aspecte és un jugador important i que ens agradaria que continués, el que passa que bé, estem en fase de negociació amb ell, és un dels jugadors econòmicament que era important dins del club i en aquest aspecte ens hem d'adequar. Jo crec que la voluntat de les dues parts és entendre'ns, però ara mateix estan les negociacions en un punt molt verd com per dir si podrem comptar amb ell l'any vinent o no. Un jugador que orbita el Sant Andreu des de la teva arribada és Ernest, del Rubí. Són rumors? Tens desig que vingui? Què ens pots explicar d'ell? Que són rumors. És un jugador que nosaltres coneixíem també bé perquè a l'etapa quan jo estava a Terrassa ell formava part del futbol base. És un jugador que ha fet molt bona temporada a tercera divisió i sí que és veritat que va ser un desig exprés nostre a l'etapa de Rubí i és un jugador que ha fet molt bona temporada. Més enllà d'això, ara mateix, més enllà de rumors, no hi ha hagut res més. Jugadors cedits que hem tingut aquesta temporada que havien sortit del juvenil nostre, els recuperarem, els continuarem cedint, comptem amb ells... Ja dic, a nivell de noms em costa dir-vos una realitat perquè són encara ara mateix, és una fase molt inicial com a mínim intencions, per saber com està... Estem parlant amb ells perquè entenem que hi ha jugadors dels que estan cedits que poden ser interessants, però també entenem que hi haurà molta competència per entrar a l'equip, no? En aquest aspecte també tenim exemples de Gilmar, de Víctor, que aquest any han format part de l'equip i han participat poc. També entenem que no és el més positiu per un jugador de la seva edat, doncs el cas de Pol, per exemple, que estava cedit en el Masnou, ha jugat molts minuts i la seva evolució ha sigut bona, no? Per tant, hem de valorar cada cas, hem d'esperar a veure una mica unes setmanes que es decidirà amb aquests jugadors, però crec que és positiu que el Sant Andreu tingui aquesta cantera i hi hagi jugadors que tant a Sant Andreu en el primer equip com a la resta d'equips catalans, en aquest cas tercera divisió, vagin sumant minuts i siguin interessants. Parlaves de 22 jugadors a la plantilla, 22 i juvenils o 22 comptant juvenils? No, seran 22 jugadors de la primera plantilla. Després nosaltres tenim sempre en compte el juvenil A, que entenem que en aquest cas serà el primer a qui acudirem si necessitem algun jugador més, però el juvenil A té una tasca aquest any molt complicada i un repte molt important, que és el de recuperar la categoria de divisió d'honor. Mai és fàcil pujar i menys en una categoria com juvenil nacional. Per tant, intentarem deixar-los tranquils, intentarem no haver de tirar massa d'ells i en el cas que hi hagi alguna perla, algun jugador que destaqui molt, doncs sí que evidentment intentaríem comptar i fer-li sumar minuts al primer equip perquè també entenem que és la missió del futbol base. Per part meva, portem 27 minuts d'entrevista, jo ja tinc totes les preguntes, si algun dels meus companys vol fer-li alguna pregunta... Presenta'ns el teu equip de treball, perquè clar, amb totes les presses de l'arribada, no... Sí que és veritat i... Ja has vist que l'entrevista, bona part, era molt Martí d'abans. Clar, amb l'arribada no vam tenir temps de conèixer-nos ni de presentar-nos al teu equip de treball, perquè parles d'equip de treball. Sí, la veritat és que perquè penso que la seva feina és tan o més important que la meva i penso que jo sense ells no seria res, ni estaria on estic ara. Llavors en aquest aspecte sí que és veritat que treballem molt units. Nosaltres, bàsicament quan dic nosaltres em refereixo al Xavi i a l'Aitor. El Xavi Calm és el meu segon, ell havia començat a entrenar a les categories inferiors del Castellà, després va passar en el Terrassa i en el Terrassa ha estat molts anys en el futbol base, és un dels entrenadors crec que destacats del futbol base català perquè ha tret molt bons resultats, sempre a les categories més altes. Tenim una relació d'amistat des de la nostra etapa a Terrassa on vam coincidir, a partir d'aquí ell va marxar al juvenil A del Sabadell i l'any passat vam unir els nostres camins i va ja vindre com a segon entrenador en el Rubí. Crec que és una persona que inclús ha tingut a vegada alguna oferta de futbol professional perquè té una capacitat espectacular a nivell de metodologia de treball, crec que és un superdotat i en aquest aspecte ens ajuda moltíssim.
Després està l'Aitor Ramos, que és el preparador físic, que ens coneixem vam jugar junts al Sant Quirze, ens coneixíem també de l'etapa de Sabadell, era el preparador físic del primer equip quan jo era el segon entrenador, i la veritat és que portem treballant molts anys junts, i sí que ha estat tota l'etapa nostra a Rubí, els 4 anys, els ha passat amb mi. És llicenciat en INEF, és màster en el rendiment, és un especialista en tot el tema de la preparació física, i la veritat que el seu caràcter fa que es guanyi els jugadors i és un luxe tindre'l perquè sap imprimir aquest caràcter que ell té, el sap imprimir a l'equip. Després Manel continuarà un any més amb nosaltres, Manel el coneixeu molt bé perquè ja porta molts anys aquí, ens aporta tota l'experiència que ha tingut com a jugador. Segurament també tindrem una incorporació aquest any, que és a nivell d'entrenador de porters, que és el Marc Antoni, que és un entrenador de porters que com a futbolista va passar per les categories inferiors del Barça, també va ser jugador professional a la segona B i a tercera divisió, i és una incorporació que ja puc confirmar de cara a l'any vinent. I després tenim el Ramon, que és el fisioterapeuta, que també vam coincidir a Rubí amb ell, i ens hem trobat aquí per casualitats del món del futbol una altra vegada a Sant Andreu, la veritat que és una peça important, junt amb el Carles Miñarro, que és el doctor del club. Veurem jugar al juvenil amb alguna directriu establerta des del primer equip, o precisament per la desconnexió, per intentar que recuperin ràpid la categoria, deixarem que facin el seu camí i interferències per part del cos tècnic del primer equip, poques? No, a mi no m'agrada imposar res, el que sí que és veritat que hi ha bona comunicació amb el futbol base, sobretot amb el juvenil A per la col·laboració més directa que hem de tindre, però en aquest aspecte sí que és possible que parlarem d'aspectes del joc, d'aspectes de l'entrenament, però mai sense imposar cap directriu, perquè jo penso que cada entrenador ha de treballar amb llibertat, i més quan en el cas del Rubén tindrà l'important objectiu d'intentar pujar a categoria de divisió d'honor, no? Per tant, en aquest aspecte hi ha molta comunicació, hi ha una relació molt fluida i jo espero que tenen tot el meu suport i el suport del primer equip per assolir els seus objectius, que és la prioritat. Realment, el fet d'entrenar un equip històric com el Sant Andreu, amb l'exigència per part de l'afició d'un rendiment determinat, i l'innombrable que és el famós retorn on toca, com es porta per part d'un entrenador des de la banqueta del Narcís Sala? Jo crec que potser quan ara, que és el moment una miqueta d'explicar el projecte i de parlar d'objectius, sí que potser tota la gent ha de ser conscient i sí que és una cosa que s'ha de valorar, però un cop ens posem a treballar, nosaltres, la veritat que tampoc ens sentim aquesta pressió, sentim la pressió de l'orgull i de la responsabilitat que comporta el càrrec, però més enllà d'això entenem que la realitat al final de l'equip, la realitat de la setmana, del treball diari, no et fa pensar massa tampoc en aquesta pressió. Jo crec que el Sant Andreu és un club molt important i que evidentment seria maco que algun dia ens poguéssim arribar a plantejar reptes més elevats, però crec que a dia d'avui el que toca és tocar de peus a terra, intentar arribar al millor possible a la primera jornada i a partir d'aquí ojalà puguem tindre una temporada per somiar, tant de bo. Doncs fins aquí l'entrevista, moltíssimes gràcies Martí, esperem xerrar més temps en roda de premsa i altres entrevistes durant la temporada i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.